Señor Marsá, buenas tardes, bienvenido. Hola. Responde este encuentro de carácter más o menos mensual que tiene con los oyentes. Y yo creo que en esta ocasión, señor Marsá, un poquito más relajados, ¿no? Sí. Parece que el ambiente, al menos en educación, que es el tema que normalmente, por el que normalmente preguntan los oyentes, se ha tranquilizado un poquito después de la vorágine vivida con el decreto del plurilingüismo, ¿no? Sí, nosaltres vam dir, ¿no?, que l'inici de curs seria normal i que tot començaria com tocava, que faríem els instruments que feren falta, així n'ha segut, ha hagut normalitat en els centres educatius i a poc baixa també els conflictes que podien haver hagut en un moment, i sobretot que s'havien inflamat, ¿no?, per una part, i que en realitat no hi havia més foc, sinó que realment era una soflama més que un foc. Per això s'ha quedat més tranquil, ha continuat en normalitat, hem començat un curs en molts més professors i menys alumnes per classe, per tant, major inversió per alumne, i un curs en el que per fi comencem a revertir ja d'una vegada per totes tot el que durant els últims anys havia retallat el Partit Popular. Ja, no? De cara a la pròxima temporada, renunciaran ustedes al quid de la qüestió, que era ligar el valenciano i l'inglès? No, nosaltres el quid nostre és que tots els xiquets aprenguen les tres llengües, ho hem dit des del primer dia, i que farem tot el possible perquè tots els xiquets tinguin oportunitats d'aprendre anglès, valencià i castellà. Fins ara no passava, no, el 100% parla castellà, només un 30% sabia valencià i un 6% anglès. Per tant, l'instrument que farà possible que el 100% parli anglès, castellà i valencià és el que nosaltres estem posant damunt la taula sense cap renúncia, al contrari, avançant perquè els xiquets tinguin aquest instrument que ho faci possible. Curiosamente, el otro día el señor Puigdemont hizo un ejercicio práctico en su discurso de hablar, en ese caso, catalán, castellano e inglés. Y ya que estamos hablando o citando, aunque sea de casualidad, el proceso, señor Marsá, quería preguntarle porque algunas voces, no hace mucho, el exministro Margallo, aquí en estos micrófonos, el propio expresidente Aznar, cuando estuvo en Valencia hace unos días, insinuaban que en la Comunidad Valenciana estamos en un momento parecido al que estaba Cataluña hace 30 años, con el peligro de que esto pueda devenir en un proceso soberanista similar al de Cataluña. Se hablaba de adoctrinamiento en las escuelas públicas, se citaba que fue el origen del conflicto catalán y se insinúa que podría haberlo ahora. Y yo solo tengo que preguntar, ¿hay adoctrinamiento en las escuelas públicas valencianas? Evidentment que no, i crec que els que fan aquestes afirmacions estan fent un atac deliberat als mestres i professors que no podem consentir. Els mestres i professors valencians, les mestres i els professors valencianes estan treballant des de fa molt de temps, des de fa molts anys, en l'únic objectiu de que els xiquets i les xiquetes siguin cada dia més lliures, més crítics, més solidaris, més justos, i ja tenen prou faena en fer tot el que els toca fer d'acord en el currículum. Per cert, un currículum que no ha canviat i que és el mateix que tenia el Partit Popular. Uns llibres de text que són els mateixos que tenia el Partit Popular i que són revisats pel Ministeri d'Educació. Per tant, crec que aquestes soflames no fan ningú favor a ningú. I que més bé el que fan és posar la diana als mestres i professors quan el que haurien de fer és posar-los en valor tot el treball que fan dia a dia, el que han fet, el que segueixen fent, el que comencen a fer en unes millors condicions i sobretot el que van fer en les nefastes condicions de treball que es va fer el Partit Popular. Per tant, jo crec que haurien ser un poc més responsables i posar en valor als professors. Moltes vegades parlen d'autoritat i ells diuen que se'ls hauria de donar major autoritat als mestres i professors. Quina autoritat volen crear posant-los a la diana? Jo pense que s'ha de defugir d'això. Nosaltres trenquem una llança i les que facin falta pel nostre professorat són persones que miren per millor per xiquets i xiquetes, i que nosaltres el que volem és que tinguin les millors condicions possibles per a poder-ho fer. Això és el que realment fan els centres educatius i és el que hem d'agrair al conjunt de la societat valenciana. Bien, vamos ya, si le parece, con las preguntas de los oyentes. La primera de ellas es un clásico, tanto el oyente como la pregunta. A veure. Bon dia, senyor conseller. Soc Juan Carlos, tinc filles en el Col·legi Tomàs de Villarroya. Ja li vas parlar de Neymar, vostè va parlar de Gattuso, però de l'institut no saben res. Era per si podia dir-nos algo. Moltes gràcies. Gràcies a vostè. La veritat sí que és un oient freqüent. Sí. Va preguntar diverses vegades. Seguim treballant en l'institut, igual que en la resta de centres educatius que estem construint. De fet, hem presentat ara un pla edificant que ajudarà a anar encara més ràpid. L'institut de Patràs ja estarà. I per tant, el projecte està, la revisió del projecte està avançant-se, estem adaptant el projecte que hi havia a les noves normatives d'edificació i es construirà el centre educatiu, i ho farem en esta legislatura, començaran les obres, i per tant hi haurà aquest moviment. Igual que la resta de centres educatius que hi ha, que encara no han començat però que estan avançant-se totes les seues fases tècniques. En estos dos anys hem aconseguit acabar
o estar en obres 34 centres educatius. Hem fet actuacions en més de 450 escoles i instituts. 450, que no és poc, però encara volem més. I com que encara volem més, més enllà dels tràmits que no es veuen, que són els d'adaptar els planos, els solars, que això no és públic perquè no comença l'obra, però és necessari per a que comenci l'obra, hem fet este nou pla també, en col·laboració amb els ajuntaments, per tal de que encara siga més ràpid. Estem anant molt més ràpid del que s'anava, però som molt autoexigents, volem que siga més ràpid encara, posem més mans, i això és el projecte que vam presentar fa ben poquet, en el que cooperarem en aquests ajuntaments que vulguen, i els que no puguen o no vulguen, seguirem fent-ho nosaltres, i per tant el ritme es multiplicarà encara de ràpides en la construcció de centres educatius. Justamente esta misma mañana, y lo podéis ver en nuestra web, en radiovalencia.es, recogemos la opinión de los interventores que califican de positiva esta medida, pero que advierten de dos problemas que hay que solventar. Primero, el encaje legal, y segundo, la carga de trabajo que puede suponer para los ayuntamientos. Sí, han de estar tranquils en ese sentido. Es muy significativo que valoren positivamente la ferramenta, el instrumento que hemos creado. Evidentemente, si no estiguera bien ajustada a dret y tinguera tots els informes favorables tant de l'abogacia com de la intervenció, no l'haguem aprovat. Per tant, tota la tranquil·litat del món pel que fa a la seua validesa tècnica i jurídica. I en les reunions que estem tenint en els alcaldes i en els regidors, els estem explicant el conjunt i la seua reacció és de sorpresa en positiu. És a dir, fins ara no existia aquest instrument i, per tant, ho pot tindre molts dubtes. És normal, no? Tot allò nou pot semblar que hi hagi dubtes d'un principi, però en les explicacions que estem fent amb els tècnics que acompanyen els regidors i regidores, els mateixos tècnics ens diuen que és una de les ferramentes que necessitaven. És a dir, no esperàvem que això es poguera fer, ens ha arribat a dir algú, i molt bé que estiga perquè ens ajudarà. En què consisteix el pla? Nosaltres, la Generalitat, el que fem és cooperar amb els ajuntaments per tal de que els tràmits administratius dels que parlàvem abans, els que no es veuen abans de començar l'obra, els puguen cooperar i fer també des de l'ajuntament o contractant a gent per a que l'Ajuntament es faça. I per tant, que hi ha gent més mans treballant en l'elaboració dels planos, l'adaptació dels projectes. Nosaltres, com a conselleria, posem tots els diners, per tant, no han de posar ni un duro, ni un euro els ajuntaments, i fins i tot dins d'aquesta partida que nosaltres consignem en el nostre pressupost, els ajuntaments poden fer-la servir per a contractar a gent. I per tant, aquest problema d'embús, per dir-ho d'alguna manera, en el personal, que al millor algú puga tindre el dubte de que pugui existir, no li haurà, en tant que també es pot destinar aquests recursos per a contractar amb més gent per a poder-ho fer endavant. És un programa voluntari que els ajuntaments es poden adherir si veuen que les condicions els són favorables, i si no s'adherixen seguirem construint nosaltres. És a dir, la conselleria seguirà construint els centres educatius amb les prioritats que hem marcat, i a més sumem més mans, compartim i cooperem les diferents administracions per a que tots aquests tràmits es puguen fer més ràpid, i al final que els centres educatius, si n'hem fet 34 acabats o en construcció en dos anys, desenes estan a punt d'adjudicar-se, com per exemple el 103, que estem a punt d'adjudicar esta setmana que ve. Tenim ja la proposta per a fer a l'empresa d'adjudicació, i per tant que l'empresa pugui començar en breu. La setmana que ve tenim previst fer aquesta adjudicació, doncs els que estan en previsió d'adjudicació, poder-los avançar encara més ràpid. Pues ha contestat vostè pràcticament la següent pregunta. Ah. Vicent Marsà, els pares del Col·legi Centres de València poden saber com està l'estat de licitació de les obres de la nostra escola. Molt bé, doncs gràcies. Ho estava explicant abans, no? La setmana que ve, crec que és a principis de setmana, no sé si és dilluns o dimarts, tenim la reunió de la comissió tècnica per a fer la proposta d'adjudicació, és a dir, quina empresa es proposa que faci la construcció del centre, i a partir d'ahí l'empresa haurà de signar els documents i començar l'obra el més pront possible. Per tant, la proposta d'adjudicació la tenim prevista per a esta setmana que ve, igual que la resta de centres, que no són molts, que hem avançat moltíssim en estos darrers mesos i que aniran adjudicant-se en les properes setmanes, i per tant augmentarem molt més, i això és 34 dels que parlàvem abans, augmentarem molt més és que hi comencen les obres ja en un no res. M'agradaria posar en valor això i tot el treball que han fet els funcionaris per tal de poder-ho tirar endavant, perquè en molt poca gent s'ha fet molta feina. Imagineu el que podem fer si sumem a més gent via els municipis. Ens vam trobar molts centres educatius que necessitaven de la seva construcció immediata que no tenien ni els planos fets.
s'han hagut de fer els plànols, s'han hagut d'adaptar al terreny, s'han gestionat els solars i ara hi ha una, tota una tromba d'escoles i instituts que s'adjudicaran i que sumaran aixòs 34 i a les 450 actuacions que hem fet d'ampliacions de menjador, d'ampliacions d'aules, de reestructuració, canvi de fibrocement, que n'hi havia molts centres que tenien fibrocement i que estem pràcticament acabant en tots ells. Volem que no quede fibrocement en acabar esta legislatura i això ho estem fent en aixòs 450 actuacions que sumen als 34 centres nous. Vamos a cambiar de tema y vamos con la que seguramente es pregunta estrella del día de hoy a tenor del número de cuestiones que nos han enviado al respecto. Hablamos de los profesores que tienen que trabajar lejos de su casa. Si le parecen estas dos preguntas, resumimos las varias que nos han, vale, que nos han llegado. Muy bien. Hola, soy una profesora interina y los dos últimos años he tenido la suerte de poder trabajar en las places que yo he triado, en la meva preferencia. Y como yo, centenars d'interins al País Valencià. Però, en canvi, centenars de funcionaris de carrera, en plaça definitiva, estan treballant ben lluny de casa, sense possibilitat d'apropar-se si és que no tenen un motiu que justifique una comissió de servei. La meva pregunta, pensant que els funcionaris de carrera han de tindre el mateix dret d'estar prop de casa o allà on més a gust estiguen, sense tindre ningun altre motiu que aquest, és: per què no es planteja un concurset posterior a les comissions de servei, però prèvi a les adjudicacions de vacants per a interins, de manera que els doni preferència als funcionaris de carrera? Gràcies. Hola, sóc Alejandra. La meva pregunta era sobre les comissions de servei i voldria saber per què el requisit de distància no és prou per a poder demanar una comissió de servei. Jo estic a 100 quilòmetres de ma casa i penso que el requisit de distància, d'estar lluny de casa, hauria de ser suficient per a poder demanar una comissió de servei. Gràcies. Com decía, había muchas más preguntas al respecto, pero las podemos resumir perfectamente con estas dos. A veure si ho puc explicar tot. Els funcionaris sempre tenen preferència a l'hora d'adjudicar les places. El que passa és que n'hi ha certes places que no se poden adjudicar a un funcionari. Per exemple, aquelles que són baixes per a cobrir a un funcionari que té la plaça en aquest lloc i que té una baixa de llarga durada. Això és una adjudicació d'interí. I per tant, aquest interí pot ser, estiga més prop de casa que un funcionari al que li hem donat la definitiva allà on no hi ha una altra definitiva. I per tant, és normal que això passe, en tant que n'hi ha funcionaris de carrera que tenen la seva plaça, que es posen malalts, que no poden ser coberts, encara que siga per a un any, no poden ser coberts per un altre funcionari, perquè aquesta plaça ja la té el funcionari que està de baixa. I per tant, en aquest sentit, s'explica el que n'hi hagi alguns funcionaris que estan més lluny de casa que alguns interins. No? Això, bàsicament, explica la majoria d'aixòs casos. Nosaltres, el que sí que vam fer quan vam arribar és un concurs de trasllat massiu per a que la immensa majoria, de fet vam acabar en les expectatives de destí, de funcionaris que tenien la seva plaça però no el lloc de treball fixe, és a dir, que tenien la carrera treta de funcionari però no tenien un lloc de treball adjudicat, una definitiva, vam fer un macro concurs de trasllats i es va adjudicar i vam acabar en més de 4.000, vora 4.000 persones que, tot i que eren funcionaris de carrera, no tenien el seu lloc. I això ho vam solucionar, crec que va ser el primer curs quan vam arribar, i va ser una gran manera de donar major estabilitat. Ara, a poc, tots aquests funcionaris aniran aproximant-se a casa a mesura que vagin tenint places i a mesura que tinguin majors punts. Pel que fa a les comissions de servei i el requisit que ens comentava, si és suficient només en el requisit d'estar lluny de casa, nosaltres pensem que no, en tant que no és un dret la comissió de servei, és a dir, no és que siga una qüestió inamovible, sinó que és per a prestar un millor servei al conjunt de la ciutadania. En aquest sentit, prima el que hi hagi mestres a tots els centres educatius, i per tant hem de cobrir en tots els centres educatius, que no el que on tu tens el teu lloc de treball et puguem donar un permís especial, que és una comissió de serveis, en un altre lloc de treball. Per a fer això han de concórrer diverses circumstàncies. Hem fet una qüestió molt clara, que és que siguin transparents, que tot el món sàpia quins són aquests criteris. Quan vam arribar, ningú sabia per què es donaven les comissions de servei. I hi havia moltíssima rumorologia, i no només rumorologia, de que es donaven en funció de l'amiguisme i a veure qui estava més propet i qui no. S'ha acabat en això. Els criteris són clars. Uns
una de la puntuació és estar lluny de casa i altres són les circumstàncies familiars, de tindre una persona malalta, d'estar un mateix malalt, de tindre un xiquet o un fill o un pare o una mare. Per tant, a partir d'ahir és quan es barema i es dona aquesta comissió de serveis, però hem de tindre en el conjunt del territori aquest servei públic, i un funcionari ha de desplaçar-se per a prestar aquest servei en tant que funcionari, si no té plaça al municipi del costat de casa, no? I en aquest sentit ho hem regulat. Ara bé, en totes les comissions que s'estan donant hi ha major facilitat del que hi havia fins ara, perquè tot el món té clar quins són els criteris, i transparència per a tot el món, per a que tots puguen optar en igualtat de condicions. Más preguntas al conseller. Buenos días, señor Marzá. Me gustaría saber por qué usted ha recurrido la sentencia que ganaron las educadoras de educación especial e infantil contra unas instrucciones dictadas por su consellería que pretendía utilizarnos como monitoras de comedor de las empresas privadas. Usted dijo en una entrevista anterior en la SER que no tenía constancia de que ninguna educadora a día de hoy estuviera realizando las funciones de las monitoras de comedor, y que si eso era así, que se lo hiciéramos saber. Pues eso mismo hemos hecho, y no hemos obtenido ninguna respuesta por su parte. ¿Forma esto parte de la doble moral de su política? ¿Es lícito que los funcionarios públicos valencianos se utilicen en las empresas privadas? ¿Y cómo se utiliza todo el dinero que la consellería se ahorra en monitoras a costa del trabajo de las educadoras? Bé, no és cert, per molt que ho repetisquen, no és així. Nosaltres vam recórrer perquè hi havia qüestions que no estàvem d'acord. Quin és el nostre posicionament? I l'hem explicat en diverses ocasions. De fet, ha hagut preguntes en el mateix sentit en este programa. Els educadors d'infantil i educadors d'especial, sobretot els educadors d'educació especial, necessiten, i això és el que nosaltres pensem, acompanyar el xiquet al que li estan prestant aquest servei en el seu dia a dia en el centre. Han de substituir els monitors? No, claríssimament. I allà on se'ns ha arribat de forma formal, per escrit, per registre, que hi ha una situació en un centre educatiu en el que s'ha comptat a l'educador o educadora per a contratar a menys monitors, ho hem corregit i els hem dit que això no pot ser. Per tant, queda clar que el nostre posicionament és els educadors d'educació especial no són monitors i no han de comptar com a monitors, però seguim pensant, que és el que alguns educadors no estan d'acord, i ahir on està la divergència, en que els educadors han d'acompanyar el xiquet, perquè el xiquet, més enllà del seu dia a dia en les hores de classe, també en el dia a dia de les hores de menjador necessita el seu referent, a la persona que l'acompanya. Estem parlant de xiquets d'educació especial, que com comprendran els oients, també necessiten generar un vincle en la persona que els acompanya en el dia a dia, i que també hi ha un espai en el menjador en el que necessiten l'atenció d'un especialista i no només d'un monitor. I per tant, els monitors atenen al conjunt dels alumnes, també a la persona, al xiquet d'educació especial, però al costat ha de tindre el seu especialista. Per tant, que l'acompanyi, és el posicionament nostre, diferenciant clarament que no són considerats i no han de ser considerats com a monitors, però que han d'estar en el menjador. I això és el punt en el que alguns educadors pensen que no deurien estar en el menjador, i nosaltres pensem que sí que han d'estar, i per això, simplement per això, és el que vam recórrer aquesta normativa. Más preguntas, vamos a ver. ¿Cuál es su respuesta a esta? Señor Marsa, me gustaría que explicara por qué el viernes pasado se anunciaron nuevos recortes que afectan a las coordinaciones didácticas de las escuelas oficiales, mientras en paralelo se anunciaban cursos online de los que no tenemos información ni formación. Gracias. Bé, no, nosaltres el que estem fent és reordenant el conjunt de les escoles oficials d'idiomes. De fet, no sé per què es parla de retallades quan, des de que hem arribat nosaltres, enguany, per exemple, n'hi ha 95 professors més treballant en escoles oficials d'idiomes que quan vam arribar. Jo entenc que ho puga parlar de retallades quan hi ha menys professors, però si es contrata més gent de la que n'hi havia, no n'hi ha una retallada, no? El que s'està fent és reorganitzant aquestes hores, per exemple, perquè ho entenga tot el món. Les hores de coordinació, que són les que serveixen per a coordinar-se entre els diferents professors d'un mateix departament, el departament d'anglès o el departament d'àrab, no? Les hores que es coordinen, que hem plantejat que en funció dels professors que n'hi ha hi hagin unes hores de coordinació. És a dir, no és el mateix coordinar a 10 professors que a 2.
pensem que dos professors es poden coordinar en dues hores, en dues hores es poden coordinar, i que deu professors s'han de coordinar en quatre hores o quatre hores i mitja, i en aquest rang és el que ens manegem, també donant més hores a nou professorat i contratant a nou professorat. Per tant, el que fem és reorganitzar les coordinacions i per tant el treball dels professors de les escoles oficials d'idiomes, contratant a més professorat, ofertant més idiomes i en els propers mesos creant noves escoles oficials d'idiomes. El que nosaltres volem és que hi hagi major oferta, millors condicions per als treballadors i treballadores, que hi hagi més gent treballant, ja ho estem complint, hi ha 95 més, i reordenar els ensenyaments d'idiomes per a que tot el món pugui tindre accés i que al llarg del territori hi hagi més oferta, que és el que al final totes i tots volem, no? Es curioso como cuando el plurilingüismo estaba en plena ebullición eran los padres de alumnos los, sí, los que más preguntas le planteaban, claro. En esta ocasión es el personal docente el que quiere transmitirle sus inquietudes como esta. Bon dia, senyor Marçà. A mi m'agradaria saber per què han de passar almenys 10 dies per a substituir a una persona que ha demanat assumptes propis sense sou quan aquest permís es demana amb un mes d'antelació. Pues la resposta, malauradament, és molt senzilla, tot i que compartim plenament la inquietud, perquè ho marca un decret llei del Ministeri i que no ens deixa substituir abans de 10 dies. El que estem intentant fer nosaltres, i ja ho hem fet, de fet hem baixat a menys de la meitat el temps d'espera de les substitucions. Des que vam arribar passava de 22 dies i ara està a menys de la meitat, i estem al límit que ens marca el decret llei. Segons el decret llei no podem substituir abans de 10 dies. És una d'aquelles incongruències que té el govern de Madrid i el Partit Popular d'ací, no? Que es queixa a vegades que no es puga substituir abans, quan és el govern de Madrid qui marca que no podem substituir abans. Què estem fent nosaltres? Regular l'excepcionalitat per a intentar substituir abans, i ho fem, però el cert és que marca, que hi ha un decret llei marca que no es pot substituir abans de 10 dies, i tot i així hem reduït a la meitat el temps de substitució. Si poguérem i ens alçaren ixe topall, ixe veto per part del govern de Madrid, podríem baixar de 10 dies de mitjana. De fet, per això regulem ixa excepcionalitat, per tal de que sigui el més àgil possible. Nosaltres volem que els xiquets tinguin el seu professor tots els dies a classe, per tant, en el mateix moment en el que es fa la notificació de la baixa, hem augmentat a 2 dies a la setmana les adjudicacions, abans només s'adjudicava un dia, i hem augmentat en més de 4.500 mestres i professors que estan treballant més que quan vam arribar al centre, nosaltres al govern. Per tant, hem fet una millora ostensible. Si ens lleven els límits, encara la farem més. Dos preguntes nos quedan, una sobre oposiciones. Me gustaría saber si en 2018 habrá oposiciones de primaria o serán de secundaria, más que nada para organizarnos un poco. Muchas gracias, un saludo. No, gracias a vosaltres. Ho vam anunciar, la planificació és 18 infantil i primària, 19 secundària, 20 secundària, 21 infantil i primària. Per tant, hem planificat molt a llarg per a que tot el món pugui tindre clar que hi haurà oposicions, sí, n'hi haurà oposicions d'infantil i primària en el 18, en el 19 de secundària i successivament secundària i infantil i primària, per a que la gent es pugui planificar. I a més, en la major oferta pública que ha hagut en la història de aquest territori en molts anys, no? Ho hem aconseguit batallant molt en el Ministeri, encara no hem aconseguit una altra de les nostres reivindicacions bàsiques, que és que els interins que fa temps que estan treballant tenen consolidada la plaça, que consoliden el seu lloc de treball i que no competisquen en els que venen de fora, perquè hi hauria espai per a tots. No ho ha deixat fer el Ministeri, per tant seguim fent les oposicions, però seguirem reclamant que els interins que han prestat aquest servei continuen estant en el nostre sistema educatiu. Hi haurà oferta de places per a totes i tots, una oferta molt massiva. De fet, per als propers anys estem parlant de 3.000, 4.000, 5.000 places, per tant són moltes places a les que la gent podrà optar, i per tant entrarà gent que està fora del sistema, gent jove, gent nova que no està treballant, i gent que ja està, que obtindrà la seva plaça definitiva i de funcionari de carrera. Vamos ya con la última pregunta de nuestros oyentes. Buenos días, señor Marçà. Le quería hacer dos preguntas. ¿Qué opinión tiene usted sobre el acoso escolar, inclusive cuando está hecho por profesores? Y segunda, ¿por qué los que se tienen que salir del centro siempre son los alumnos? Bé, evidentment la meva opinió és que l'assetjament escolar no té lloc als centres educatius, no ha de tindre lloc, i les persones assetjadores se n'han d'anar del centre educatiu, no ha de ser al contrari, i per tant hem de lluitar totes i tots per acabar en aquesta situació que afecta al dia a dia, no només dels xiquets que ho pateixen o de les persones que ho pateixen, sinó del conjunt de la societat, perquè això no té ninguna cabuda en aquesta societat.
per tal de fer això, nosaltres el que hem fet és donar més personal, està en estructura ja del sistema, el personal d'atenció i prevenció, les unitats d'acció i intervenció que estan en les diferents comarques valencianes, personal específic que coordina els coordinadors d'igualtat i convivència que n'hi ha en cada centre que hem creat nosaltres, i cada centre educatiu té un coordinador d'igualtat i convivència. Amb això podem previndre i detectar millors els casos per a evitar que arriben al mal final, no? En aquest sentit sí que dir, hem obert expedients a mestres i professors i els hem deixat sense sou. Per tant, pot ser en alguna ocasió en el passat, i pot ser si no funciona bé aquest protocol en algun moment puga haver passat en els últims mesos, espere que no, però hem treballat perquè això no siga, aquí desplacem i aquí apartem a la persona que ha fet l'assetjament. I això és la voluntat que té este govern. Si això no funciona en algun moment, evidentment s'haurà de millorar, però hem fet aquest pla de prevenció i actuació que està funcionant en persones concretes que es dediquen a això, en les unitats d'acció i intervenció, i en cada centre els mediadors, els coordinadors d'igualtat i convivència, que ajuden molt a tirar endavant. També estem fent material didàctic, també estem fent formació per al professorat i sobretot sensibilitzant en que això no pot estar dins de l'aula, igual que no pot estar l'assetjament tampoc en el conjunt de la societat. Antes de despedirle, porque ya hemos acabado con las preguntas de los oyentes, sí. Y aunque es un tema que requeriría pues charlar detenidamente sobre él, pero nos ha parecido muy interesante la aprobación del anteproyecto de la ley del mecenazgo. Queríamos saber, de forma resumida, porque estamos ya casi fuera de tiempo, pero ¿en qué cambia con la ley anterior? Què significa i com se introduce la figura molt interessant del micromecenazgo? Sí, pues estem molt contents d'haver pogut fer-ho i tirar endavant, molt agraïts al conjunt de les conselleries, especialment a la Hisenda que hagi acceptat que puguem fer este projecte. Les principals avantatges és que es concreta com es farà i per tant es podrà desgravar fins a un 25%. Fins a un 25% del tram autonòmic de l'IRPF. Ho podran desgravar-se aquelles persones que ajuden a promoure projectes culturals, esportius de base, no competitiu, de base, també a la investigació, que és un gran avanç que respecte a l'anterior, que ajudarà a que més gent puga ajudar, a que es puga investigar més. Volem que n'hi hagi més finançament privat dels centres investigadors i també per a posar en valor la cultura. Hi haurà una comissió que determinarà els projectes que tenen un impacte social, és a dir, aquells que s'han d'acollir i per tant podran desgravar, i també el micromecenatge, és a dir, que aquelles aportacions més col·laboratives, més cooperatives, de xicotetes aportacions, també es podran desgravar per a incentivar precisament que es faci de forma més descentralitzada i que entre tots puguem promoure més, com passa en altres països i com ens agradaria que passara a partir d'aquesta aprovació, també així en la cultura, el nostre patrimoni, però el conjunt de les actuacions culturals, l'esport i la recerca. Importantíssim també la investigació en recerca i els fons que podem derivar privats també, a banda dels públics que ja estem augmentant-los, que siga també privat el que es puga sumar ahí. Una buena iniciativa, desde luego que sí, hablaremos más detenidamente de ella. Señor Massa, una vez más, muchísimas gracias. Gracias a vosotros. Y nos esperamos próximamente, dentro de un mes aproximadamente, para volver a responder a nuestros oyentes. Un saludo. Buenas tardes. Gracias.